El conjunt arqueològic de Medina Zahara a Còrdoba ja és Patrimoni Mundial de la Humanitat. Així ho ha decidit avui migdia el Comitè de la UNESCO reunit a Bahrein, que ha reconegut la ciutat califal perquè constitueix un exemple únic de l'arquitectura, l'art i la cultura omeia a Occident. Medina Zahara alberga les runes d'una ciutat fundada per Abderrahman III, primer califa de l'Andalús l'any 1936, volen dir. Les restes de la ciutat califal foren desenterrats a principis del segle XX. Còrdoba és l'única ciutat del món que té 4 declaracions de patrimoni mundial. Más de un siglo de arqueología y conservación han permitido que llegue un diseño urbano intacto a nuestros días. Y todo esto es gracias a esa labor conjunta. Y como españoles, pues añadimos un conjunto monumental, un monumento más a la lista mundial de patrimonio de la UNESCO, siendo España uno de los países que más monumentos tiene dentro de esa lista.